Hola, em dic Laura i us vull recomanar el llibre Te daré la tierra de Xufo Llorens, una novel·la històrica. Està basada en el segle XI a Catalunya. És un camperol que de Girona ve a Barcelona, s'ha d'espavilar per acabar sent ciutadà de Barcelona. I ho fa i narra tota la seva vida, com ho fa, on progressa. És l'època de Ramon Berenguer I i surt el Ramon Berenguer, l'Ermessenda de Carcassonne, l'Almodis de la Marca. Si us agrada la novel·la històrica, és història nostra i jo l'he trobat molt, molt interessant.